Bueno, nosaltres som la Lenta, d'aquí d'Igualada, i ens dediquem a fer cerveses artesanes que ens agraden a nosaltres i creiem que poden agradar. El nom de la Lenta, bueno, ens va costar una mica, no? Però al final ve de que, bueno, el Pol i jo som ràpids, no? I la societat sí que va molt ràpida, no? La idea és de parar una mica, no? I de disfrutar de les cerveses, no? No són cerveses tipus refresc, no són cerveses industrials, i el que necessitem és, bueno, parar, disfrutar-les, servir-les amb una copa. Nosaltres realment el que som és homebrewers, que és que fem cervesa a casa, i així vam començar. Com a homebrewers vam començar potser fa uns 4 anys, i bueno, vam començar al garatge a casa dels meus pares, no? I allà és on tenim el laboratori, no? Allà és on hem anat fent receptes, les receptes les provàvem els amics, les provava la família, i són els que ens van animar a tirar aquest projecte endavant, no? Una de les receptes que agradava és aquesta, que posteriorment es va dir així, una cervesa amb dos noms, i això és una APA, és una American Pale Ale, una cervesa d'alta fermentació, fet amb llúpols americans i així, doncs, afruitada, un puntet cítric i té un finalet amarg, aquesta. Sí, l'Optimista la vam treure a l'abril, no?, el 2016. Sí. A finals d'anys vam treure la Golden Cuman, que, bueno, és un altre estil de cervesa, és un estil Golden. I per què vam treure aquesta, no? Aquella és una cervesa amb maltes més torradetes, amb més cos, un puntet més d'amargor. I vam treure la Golden, que és un estil més lleuger, és una rossa, és molt fàcil de beure. I, bueno, vam jugar una mica amb el tema del futbol, som els dos futboleros, som del Barça, i bueno, vam jugar amb el joc de paraules del Golden Cuman, que, bueno, vam aprofitar que feia 25 anys aquest maig. Aquí estem comercialitzant sobretot aquí a la comarca, ens hem volgut fer forts aquí i estem molt contents perquè acabem d'estrenar una web on tenim, a part de tenir una botiga online per qui vulgui pugui comprar els nostres productes, allà també hem fet ara un mapa interactiu amb tots els punts de venda dels nostres productes. Hauríem de comentar també que les nostres cerveses són cerveses naturals, no tenen cap tipus d'additiu, ni de conservant, ni estan pasteuritzades. Ni el gas és un gas afegit, ni està pasteuritzada, ni té additius. És una cosa totalment natural.